tant, des d'aquest punt de vista, el que és una proposta que hem fet nosaltres des de fa molts anys és a la conclusió que s'arriba en aquests moments. Dit això, a nosaltres ens resulta absolutament incomprensible i creiem que és molt lamentable que aquesta decisió s'hagi imposat i no s'hagi consultat en el món faller. Des del nostre punt de vista, la primera cosa que tenia que haver-se buscat és el consens en el món faller, es tenia que haver parlat en els que són el veritable cor de la festa, els que són els que donen vida a la festa, i per tant estic segura, a més, que en un procés de diàleg els fallers i les falleres podien haver entès perfectament si s'haguera explicat, si s'haguera dialogat quins són els beneficis per a la ciutat de València. Per tant, per una banda, ens pareix raonable, evidentment, el que se faci la festa en aquest dilluns, perquè nosaltres ho hem defensat sempre, perquè pensem que genera activitat econòmica i ocupació en València, que és ara molt important. Pensem que és incomprensible al mateix temps que no s'ha consultat en el món faller, que pensem que això tenia que haver sigut, des de luego, una prioritat, i tampoc entenem molt bé on estava Rita Barberà en tota aquesta decisió, perquè pareix que no s'havia enterat, que no s'havia consultat i que, per tant, el que tenia que haver fet des del primer moment és haver introduït l'element de que aquesta mesura tenia que haver comptat en els fallers i no ho ha fet. Per tant, aquesta és la nostra posició. Pensem que és un pas, diguem, positiu en el que és el concepte en si mateix, perquè ho hem defensat fa molt de temps, per a optimitzar la rendibilitat de les falles per a tots els valencians. Pensem també que se tenia que haver consultat i no s'ha fet, i això és inacceptable, i tampoc entenem molt bé en tota aquesta història com estava i on estava l'Ajuntament de València i la seva alcaldessa, que estava desapareguda d'aquesta decisió clarament. Sabeu com ha sentat des del sector faller? Perquè, clar, turísticament és favorable, com esteu dient, i tot això, però els falleros com... Jo crec que, evidentment, hi havia una sèrie de falles que ja havien, no majoritàriament, és cert que estaven d'acord en la posició que el grup socialista ja havia explicat, que efectivament se farà el tercer dilluns del mes de març, però jo crec que el que ha provocat una gran indignació en un ample sector del món faller ha sigut precisament que no se tinguera en compte a qui fan la festa. Des del nostre punt de vista no és possible prendre aquestes decisions sense consultar els fallers, sense fer un debat en els fallers, sense d'alguna manera fer partíceps de tot aquest procés al món faller. I jo crec que d'ahí s'ha produït també crec que una reacció en una part important del món faller sobre aquesta qüestió. Món faller que, per cert, ha rebut també recentment una agressió molt important, com ha sigut la pujada de l'IVA, perquè hi ha que pensar que la pujada de l'IVA, que és molt important, va afectar elements essencials de la festa, com els mateixos tratges, flors, monument, etc. I per tant, comprenc que aquesta indignació s'ha produït per aquest colp que s'ha donat a la festa molt gran en el tema de l'IVA, i ara, quan se pren una decisió que podia ser raonable en el seu moment, però se fa imposant-la i sense dialogar en ells. Pel que fa al 9 d'octubre, és també raonable o...? Bé, el 9 d'octubre, evidentment, és una data molt important per a tots els valencians i valencianes i és una data, a més, que des de 1257 es celebra exactament el 9 d'octubre. Per tant, hi ha que tindre molt de respecte per la data, però el que és evident també és que més enllà de les qüestions de sentiments, que evidentment nosaltres compartim com a valencians que som, també entenem que en aquests moments, sobretot, els valencians i les valencianes tenen com a primera preocupació el que se reactive l'economia i que se generi ocupació. I per tant, si això contribueix, nosaltres entenem que també són coses que es poden parlar, que són raonables i que per tant nosaltres no s'oposem. Sempre que es tinga respecte per una celebració, insistís, que s'està fent, que s'està realitzant des del segle XIII en la nostra ciutat. Però no preveu cap conflicte, diguem? Algun tipus de manifestació, algun tipus d'oposició a aquestes... Sempre en aquestes coses, diguem, sempre ja se genera una certa polèmica, però des del meu punt de vista no és tan greu com el cas de les falles. El 9 d'octubre és una festa bàsicament institucional, també evidentment és una festa de tots els valencians i valencianes, però evidentment no d'un col·lectiu concret al que, diguem, s'hagi en aquest cas despreciat. En el cas de les falles es pareix més greu perquè efectivament les falles existeixen perquè estan els fallers i les falleres, perquè tenen els seus casals, perquè estan tot l'any treballant per aquestes falles i evidentment quan canvies les regles de joc, des del nostre punt de vista, el primer que tens que fer és en aquestes persones que fan la festa parlar amb ells i intentar arribar a un consens. I ara no s'ha fet, s'ha imposat i això és un mal camí.